Terrassa en Comú s'abstindrà en la votació dels pressupostos municipals del 2018. Creuen que no són bons per a la ciutat, són continuistes, no marquen prioritats, aposten per la privatització d'alguns serveis i no aborden les diferències entre barris. Amb tot, aquests comptes tenen coses bones i no aprovar-los representaria aturar les inversions de la ciutat, diuen. Per això hi ha canvi de tres qüestions: garantir la creació de la nova empresa que gestioni el servei d'abastament públic de l'aigua i corregir les desigualtats de gènere i entre barris, els comuns s'abstindran. Creiem que els pressupostos al darrere no hi ha una consciència política del que vol dir atacar la desigualtat entre els barris o entre els territoris, entre els diferents territoris de Terrassa, i per altra banda cal concentrar recursos en aquells territoris que en aquests moments estan en desigualtat. La formació ha quantificat l'estudi i l'execució d'aquestes mesures per abordar una nova visió estratègica de gènere i territorial en 500.000 euros. Entre les propostes figuren destinar més recursos a nous projectes de polítiques de gènere i a les escoles que pateixen més la segregació, una partida per estudiar cobrir la pista poliesportiva de les Arenes o mitigar l'aïllament de Camperellada, en la mateixa línia de no paralitzar la ciutat i conscients de la debilitat de l'equip de govern, els comuns proposen crear una comissió de planificació estratègica entre TEC i PSC per treballar des d'ara i fins al 2019 temes urbanístics, socials i econòmics, la revisió del POUM i del Pla d'Acció de Serveis Socials i millorar els polígons industrials. Bàsicament perquè sigui un espai de treball que permeti elaborar determinades propostes que després, evidentment, s'han de sotmetre, com no pot ser d'una altra manera, al consens i al treball conjunt amb la resta de grups municipals, però que creiem que si no generem determinades majories d'inici per elaborar i impulsar documents, serà molt difícil que ens en sortim amb la situació i amb la geometria que hi ha actualment en el ple. Terrassa en Comú descarta entrar al govern perquè, diuen, són responsables del que li passa a la ciutat, però no dels problemes interns dels socialistes.